Som el col·lectiu Mares contra la Repressió Policial i ens hem organitzat arran dels vergonyosos fets que els nostres fills i filles van patir el passat dissabte 20 de maig. Era una festa autoritzada per celebrar el 49è aniversari de l'Esplai del Pi i la Medalla d'Honor de l'Ajuntament de Barcelona, que recentment havien rebut per tots aquests anys de dedicació a l'educació en el lleure i pel seu compromís amb els infants, les seves famílies i la comunitat. Però el que va començar amb una festa va acabar en tragèdia. Hem vist una actuació totalment injustificada que va acabar amb identificacions, dits trencats, esprais pebre, cops de porra, insults, amenaces i detencions. I amb un tracte denigrant, primer per part de la Guàrdia Urbana i després dels Mossos d'Esquadra. De nou, estem davant d'un altre muntatge policial orquestrat contra els joves. Un sistema que busca la desactivació de la vida comunitària i associativa. Joves, us hem educat perquè sigueu crítics, solidaris i valents. Per això us diem orgulloses, endavant! Endavant amb el vostre compromís! Endavant amb el vostre compromís i amb la defensa dels vostres drets. I els cossos policials i els partits polítics els diem que darrere de cadascun dels nostres joves hi som nosaltres, les mares, les germanes, les àvies, els pares, tota una comunitat que diem prou a tanta repressió gratuïta. Avui les mares us diem que ja n'hi ha prou. Els nostres joves no els toqueu més, perquè ens trobareu de cara. La sorpresa sol ser la primera emoció que sentim quan ens trobem en una situació com la de dissabte passat a la plaça Sant Josep Oriol. El no entenc què hòsties està passant i per què aquests urbanos se'ls hi estan en l'olla. La superació de les lògiques dels nostres marcs mentals, per què la policia ens està tonyinant a nosaltres i a les nostres companyes. La impotència que aquells gossos municipals estan entrenats per moure's amb total impunitat i se'ns enduran a uns quants, ens pagaran a uns altres i els que quedin els identificaran. L'esperança de sobre, que ens tenim unes a les altres, fins i tot a la furgona, quan mos hem de recolzar les unes amb les altres perquè no ens han lligat el cinturó i tenim les mans emmanillades. Gràcies a aquests moments d'esperança no dubte cap girar, no dubte cap girar la meva vida i fer veure com que no ha passat res. Com a monitors d'esplai, com a joves organitzades, ho tenim clar. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. L'antiga Massana, com l'Esplai del Pi, o el casal de joves autonats de Ciutat Vella, estem demostrant que som les úniques que defensem els veritables interessos de la nostra classe. Ens trobaran sempre unides contra tothom qui vol desactivar-nos, infantilitzar-nos, fer-nos creure que som nosaltres qui hauríem d'haver-nos portat millor. Els únics culpables són ells, de la nostra misèria, i de la violència que rebem en la nostra tasca. L'altre dia vam veure l'amenaça constant que rep l'educació, que és potencialment alliberadora i independent al sistema. A l'Esplai del Pi entenem que l'educació en el lleure treballa amb uns valors, però no de forma abstracta, sinó compromesos amb la transformació de la societat. Uns valors que ens parlen de la solidaritat, l'empatia i la unitat, que ens permeten comprendre la realitat i poder-la canviar. Totes hem escoltat alguna vegada que si no cobrem per això, que si ens val la pena tantes hores de reunions, si no tenim altra vida. I és que no, no, no tenim altra vida, perquè aquest és el nostre compromís que hem decidit prendre. La classe treballadora no tenim espais on socialitzar que siguin nostres, ni tampoc carrers on poder estar tranquil·lament, perquè els hi pertanyen a ells,
els capitalistes. Però no tot és foscor. La classe treballadora tenim espais on creem noves relacions socials, uns nous valors, una nova forma de fer, i és així com creem un poder com a classe, autodefensant-nos, organitzant-nos per fer front a la barbàrie capitalista. Els fets del passat dissabte estan directament relacionats amb l'ofensiva capitalista. La celebració del 49è aniversari de l'Esplai del Pi és un exemple de la defensa i el control dels nostres espais. Les joves organitzades van fer front un cop més al poder del capital. I és que hem de seguir fins al final. Nosaltres no ens conformem amb aquesta merda ni amb els paràsits que la gestionen. Hem de despertar i sacsejar-nos. Despertar del somni on ja no siguem més esclaus. Despertant sota la bandera que batega en el cel, la bandera que portem al cor, alliberant la nostra potència, organitzant-nos com a joves en el procés revolucionari. Perquè, com deia Miguel Hernández, sangre que no se desborda, juventud que no se atreve, ni es sangre ni es juventud, ni relucen ni florecen. Cuerpos que nacen vencidos, vencidos y grises mueren. Vienen con la edad de un siglo y son viejos cuando vienen. La juventud siempre empuja, la juventud siempre vence. ¡Aplausos!